Bon vespre, benvingudes, benvinguts a aquest segon acte del cicle El Laboratori de Babel. I avui tenim un documental que, he de confessar, ha sigut un dels elements que m'han una mica inspirat per dissenyar aquest cicle, que es diu La Força de Babel. Us recordo que el tema del cicle són els enfocaments científics a la llengua i al multilingüisme. Quan penso en el multilingüisme, una de les idees que se m'acut, o de les imatges que se m'acut sempre, és l'imatge del Tribunal Constitucional de Sud-àfrica, en el qual en 11 colors hi ha 11 vegades escrit Tribunal Constitucionals en les 11 llengües oficials de Sud-àfrica. És una imatge molt potent per mi de multilingüisme perquè estem parlant d'això, un país amb 11 llengües oficials. Això es podria pensar que és una excepció, quelcom de raro, però en realitat si pensem que reconegudes al món hi ha 6.000 llengües i de país només n'hi ha uns 300, no arriben a 300, veiem que els números ens diuen clarament que el multilingüisme és la normalitat més aviat que l'excepció. Tanmateix, aquest patrimoni és un patrimoni que està en perill. Segons alguns càlculs, la rapidesa amb les quals les llengües desapareixen és fins i tot superior a la rapidesa amb les quals les espècies desapareixen en els ecosistemes. I això no és força de natura o no és un destí, i sobretot la pèrdua d'aquest patrimoni és una pèrdua d'un gran camp de coneixement. Una mica l'idea de fons d'aquest cicle és que la diversitat lingüística, el multilingüisme, és una gran oportunitat pel coneixement. Llavors hem començat el mes passat amb un acte que es deia Com s'anomena un color, en el qual un expert en lingüística ens parlava d'aquest problema tan antic, és a dir, el famós problema del fet que hi ha llocs on el blanc té 9 noms mentre nosaltres li diem només blanc, i per què aquesta cosa contínua, que és l'espectre del color, es pot repartir en molts trossos diferents segons la cultura en la qual ens trobem, i darrere d'això, òbviament, el multilingüisme és tot un camp de joc per intentar entendre aquest problema, intentar entendre en general el problema de quin nom li posem a les coses, amb quins criteris li posem un nom a les coses. Avui seguim amb el documental La Força de Babel, que us presentarà breument el nostre ponent d'avui, i després continuarem, passat l'estiu, a partir del mes d'octubre, amb altres actes en el qual parlarem de reconeixement automàtic de la veu, en el qual parlarem de com els robots i els ordinadors aprenen a parlar, en el qual parlarem de bilingüisme i cervell i molts altres temes. Doncs avui tinc el plaer de tenir amb mi el director d'aquest documental, Joan Úbeda, que és director i productor executiu de Media 314. Anteriorment, durant 15 anys, va ser a TV3 i va ser el primer realitzador del Telenotícies de TV3, quan la televisió es va crear. També és membre fundador de 30 Minuts, que tots coneixeu, i també recordareu les sèries Ciutadans i Bellvitge Hospital, del qual també va estar al càrrec. A més d'això, durant un any va treballar a la Universitat de Stanford gràcies a una beca Knight, una beca molt prestigiosa, i en aquest moment treballa, com us he dit abans, com a director de Media 314, que forma part del grup de Mediapro, i potser us sonen alguns dels documentals que ha produït, com Dimensió Dalí i Comprar, llençar, comprar més recentment. Ha rebut 4 Premis Ondas i el Premi Nacional de Cultura l'any 2000. Doncs, Joan, et cedeixo la paraula. Moltes gràcies, Miquele, per convidar-me. Per mi és un honor estar aquí dalt, perquè he disfrutat molt estant aquí baix entre el públic amb altres actes que he vingut aquí a l'Ateneu, per tant, per mi és un plaer i un honor estar aquí. El documental que veureu és un documental que es diu La Força de Babel, que el que es planteja és hi ha aquesta situació tremenda de la pèrdua de llengües, de la pèrdua de llengües parlades. Es calcula que de les 6.000 llengües que existeixen, que es parlen actualment al planeta, hi ha 3.000 llengües amenaçades seriosament d'extinció. De fet, es diu que es perd una llengua cada 15 dies. I quan vam abordar aquest
aquest tema, que el vam abordar a partir d'una idea original de l'Antoni Mir, del que era el director de Linguamont, ens vam plantejar que ja s'havia parlat molt d'aquest tema de la pèrdua de les llengües i que havíem de buscar una perspectiva diferent. I la perspectiva del documental és, diguem-ne, presentar arguments en favor del multilingüisme, pensant no tant en una societat com la nostra, que ja per definició ho entenem molt bé, sinó en societats on això costa una mica més d'entendre. En societats on o són monolingües o viuen amb un... O sigui, la llengua principal és una llengua de gran potència mundial i llavors els costa més entendre els avantatges i la riquesa que representen les altres llengües. I em refereixo a llocs com a França o com a Alemanya o com a Anglaterra o als Estats Units on viuen en situacions de llengües fortament dominants o en el cas del castellà o de l'espanyol doncs també es dona aquesta circumstància. I com veureu al documental, la cosa que més ens va costar va ser trobar la manera de... Això és un documental que toca 3 o 4 temes dintre d'aquest univers i ens va costar bastant trobar la manera de lligar-los fins que vam trobar la protagonista, l'Anna Solemena, que hagués sigut fantàstic que ella estigués avui aquí perquè, com veureu, és una persona que viu el multilingüisme plenament, però avui no podia estar aquí. Però llavors, un cop la vam trobar amb ella, tot va ser molt fàcil. Ja veureu que el documental, em sembla que passa molt bé i, per tant, el que podem fer és veure'l i després estaré aquí per respondre les vostres preguntes o els vostres comentaris. Moltes gràcies. Bé, molt bé, espero que heu disfrutat d'aquest documental i a l'espera que... ja veig la Jordina amb el micro. Només recordar-vos que a la sortida teniu per deixar el vostre correu electrònic per estar actualitzats sobre els actes de ciència de l'Ateneu barcelonès. Doncs obrim torn de preguntes. Bé, potser mentre algú es pensa la primera pregunta, que sempre costa trencar el gel, puc explicar alguna cosa de com es va arribar... del procés, de com vam arribar a fer això. Com us he dit al principi, la idea original del documental va ser una idea de l'Antoni Mir, del director de Linguamont, que tenia aquesta voluntat de fer un discurs sobre el multilingüisme diferent de l'habitual. El discurs habitual en els documentals de televisió és aquest discurs sobre la pèrdua de les llengües, sobre el fet que van desapareixent, que hi ha llengües en què queden pocs parlants, i a ell li semblava que havíem de fer un discurs que utilitzés una altra mena d'arguments. I això estava clar des del principi, el que va costar molt va ser trobar la manera de convertir això en un relat que televisivament pogués funcionar, perquè la dificultat era, o sigui, en el món del documental, una de les coses que aprens és que no hi ha temes, hi ha històries. O sigui, pot haver-hi un tema, però tu l'has d'aconseguir convertir en una història. I com cosir aquestes parts, la part científica, la part econòmica, la part tecnològica, la part política i social, com cosir-ho era difícil fins que vam estar pensant, primer hi havia la primera versió de la peça que era diferent i la cosa no avançava, perquè a més volíem, aquest documental l'hem fet amb TV3 i amb Televisió Espanyola, però també amb la televisió finlandesa i la televisió irlandesa, perquè per nosaltres era molt important que ja d'entrada sortís a fora, que no es quedés només aquí, això ja ens ho sabem. I llavors, quan jo anava a veure responsables d'altres televisions, els costava veure fins que vaig conèixer l'Anna en unes jornades i vaig dir, aquesta és la persona ideal, perquè clar, ella ho porta dintre, el que diem a la meva feina, el que dic és que el tema li resulta orgànic, o sigui, ella i el tema són una mateixa cosa. I llavors això fa que sigui molt fàcil, diguem-ne, és molt el seu viatge, que és un viatge que li vam organitzar nosaltres, o sigui, ella va fer això perquè nosaltres li vam donar, vols fer aquest paper, però això passa molt bé, no sembla gens forçat perquè ella té un interès genuí per la matèria. O sigui, una mica és aquest, el making of és una mica aquest.
I en el procés, diguem-ne, com hi ha molts arguments i molts aspectes diferents, hi ha algun aspecte que, diguem-ne, us heu trobat i no l'heu pogut incloure al documental, algun argument, diguem... Bueno, hi havia més coses que volíem tocar, però per un tema de pressupost, al final queda... O sigui, volíem que això fos un documental més global geogràficament del que és, no? Això és un documental rodat a Europa i a Israel, i ens hagués anat de... Volíem fer una cosa sobre... Hi ha una història molt interessant de com, per exemplificar aquesta idea de que les llengües encapsulen coneixement sobre el món, o sigui que una llengua és un repositori de coneixement sobre el món, volíem tocar el tema de la biopirateria, perquè resulta que hi ha laboratoris farmacèutics que han utilitzat i han guanyat molts diners utilitzant principis actius que es troben en plantes que s'han conegut perquè aquestes plantes tenen un nom en la llengua de les poblacions locals que les coneixen i les utilitzen tradicionalment. Això s'ha donat a l'Amazones i s'ha donat això passava a l'Amazònia i també passava a Sud-àfrica, no sé si és el desert de Kalahari, ja no me'n recordo exactament, però on hi ha poblacions autòctones, hi ha, diguem-ne, tribus, que coneixien unes plantes que tenien un nom i llavors a partir d'aquest coneixement les empreses farmacèutiques, sobretot per qüestions de cosmètica, per exemple, han trobat principis actius que els han donat realment molts beneficis. I llavors hi ha hagut un moviment, em sembla que és en el cas dels sud-africans, en què han aconseguit que una part d'aquests beneficis retornin a les poblacions d'origen. I això ens hauria agradat molt poder anar a Sud-àfrica i mostrar-ho, però els diners són elàstics però tenen un límit i no ho vam poder fer. És a dir, que hi havia altres exemples que ens haguessin pogut servir. Però, com sempre, hi ha coses en el procés es triga molt a desenvolupar un documental perquè hi ha coses que les vas trobant pel camí. Hi ha coses que, per exemple, el tema de l'Indus, que és un tema que a mi em sembla molt interessant perquè és el de Champollion avui, això ens va sortir per causalitat perquè quan estàs preparant un documental tens el radar posat, no? I sembla que... És a dir, el dia que compres el diari que no compres habitualment, el compres o el llegeixes, és perquè aquell dia hi ha un article que t'interessa. És una cosa que a més a mi em passa, no? És com quan estàs esperant una criatura que de cop i volta veus moltes dones embarassades, que quan no estàs esperant una criatura no t'hi fixes tant. Doncs amb això de l'Indus em va sortir perquè un dia, mirant-me la llista de les conferències TED, vaig veure un TED Talk del Rajesh Rao, que era fantàstic, i vaig dir, ostres, això ho hem d'integrar, no? O sigui que el procés és una mica... En part és, diguem-ne, feina i en part és sort, no? El que passa és que si tens el radar posat vas integrant aquestes coses. I en el procés us heu trobat amb... Diguem-ne, vosaltres desenvolupeu una argumentació molt clara i molt contundent, diguem-ne, a favor del multilingüisme, però hi ha moltes argumentacions a favor del fet que estaria bé si, diguem-ne, poguéssim comptar amb 5-6 llengües universals i que tothom les parlés i que en el fons això reduiria la guerra, reduiria els conflictes, diguem-ne que més homogeneïtat lingüística seria fàcil. Us heu trobat amb persones que han reaccionat d'aquesta manera en el vostre procés? No, o a l'ensenyar el documental, no sé. No ens hem trobat perquè no les hem buscat, clar. Nosaltres, o sigui, això, diguem-ne, això és un acte de militància, d'alguna manera. Per tant, si fas un acte de militància no busques els que estan en contra de la teva idea. No els hem buscat, conscientment no els hem buscat. Només una mica... Per exemple, a mi m'agrada molt, a mi de les coses que més m'agraden és la frase del Brian Fox, el cap d'intèrprets de la Unió Europea, quan diu que el multilingüisme és un tema de democràcia. Quan diu, sí, seria més barat, una dictadura és més barata, no hi ha parlaments, no sé què, però resulta que la democràcia té costos i el multilingüisme és un cost associat a la democràcia. A mi és una de les frases que em semblen més reveladores. El que ens hem trobat, i per això no vaig aconseguir tenir tantes teles com voldria, és que la gent de les televisions... Mira, em va passar una cosa, jo vaig intentar que entrés a la televisió belga, perquè això passava a Bèlgica una bona part, tenia a veure amb Bèlgica, i vaig parlar amb el responsable de la televisió belga i és que no ho veig clar, és que això tenen els responsables de les televisions tenen la sensació, o tenien, almenys els que jo vaig parlar, la cosa aquesta avui, parlar de llengua és molt difícil perquè és parlar d'una cosa que es parla, o sigui, és un metadiscurs, és un discurs sobre la manera en què fem els discursos. I llavors això els costava molt d'entendre, que això m'ha passat, es veu que o jo proposo coses molt difícils o no m'explico bé, però el cas és que els costa d'entendre. Llavors un cop estava fet, el de la tele belga, que m'havia dit no m'interessa, va dir, ui, però si està molt bé, si a més el tema belga el toques la mar de bé, m'interessa molt.
O sigui que les resistències moltes vegades es troben en la gent que, en el nostre sector, en la televisió, hi ha una gent, i en els mitjans de comunicació en general hi ha els gatekeepers, aquells que tenen la clau de la porta que et permet a qui vol dir una cosa accedir al mitjà. A l'editor d'un diari hi ha un periodista que té una història i hi ha algú del Consell de Redacció que decideix si aquella història es publica o no es publica. És el guardià de la porta, el que en diuen el gatekeeper. Doncs en televisió també hi ha aquesta mena de gent, que són els que decideixen dels centenars de projectes de documentals que els hi arriben a quins participen i a quins no, i per tant quins rebran finançament i quins no. I el que trobes moltes vegades és que les seves limitacions com a individus fan que determinades peces que després, que si es poden arribar a fer, funcionen molt bé i posen dificultats. Això ho vaig trobar quan feia el Dalí, per exemple, perquè amb el Dalí parlàvem de coses de la quarta dimensió i així, i deia, si això no ho entenc jo, no serà capaç d'entendre el públic. I clar que ho podia entendre. El problema era, a vegades el fre està en el tio que té la clau de la porta, que li costa veure. I amb això em va passar, i clar, això em passava amb els anglesos, amb els francesos, amb la gent de cultures lingüísticament molt potents, que tot i que ells parlen diverses llengües, la gent amb qui jo parlava, i que són gent, diguem-ne, oberta i, entre cometes, progressista, però tenen aquesta cosa de dir, ostres, això de parlar de les llengües és un embolic, o sigui que la dificultat més grossa ha sigut aquesta. I diguem, això podria ser un documental, diguem-ne, tot polític o tot sociològic, com entra l'idea d'implicar un expert en tecnologia de la traducció, un expert en bilingüisme, és a dir, temes més estrictament científics? És alguna cosa que apareix després o està en la idea original? No, perquè això era com 4 arguments a favor del multilingüisme. Hi ha un llibre molt bo, que és un llibre que es va publicar als anys 70, que es diu 4 arguments per l'eliminació de la televisió, que és un llibre fantàstic, que era un d'aquests llibres apocalíptics, que deia que la televisió era terrible i jo crec que tenia bastanta raó, un cert tipus de televisió. Llavors, això són 4 arguments a favor del multilingüisme, i llavors per això és com les 4 parts de la baralla. Llavors, d'alguna manera, de cada un d'aquests, això s'hagués pogut convertir en una sèrie, haguéssim pogut fer una sèrie de 4 capítols o de 5 capítols i parlar de la part neurològica, el tema aquest de l'entrenament pel cervell que representa el multilingüisme, el fet que et dona una certa agilitat mental. També hi ha coses que hi perdem, això, evidentment. Per exemple, hi ha tasques d'aquestes que fan experiments com els que fa l'Unió Sebastián, en què els monolingües ho fan millor, perquè potser són més ràpids en determinades tasques. Però aquestes tasques de complexitat, de fer diverses coses alhora i tal, això era interessant. I sobretot em va semblar interessantíssim la cosa aquesta dels nadons, que nens de 4 mesos, veient una noia que parla en francès i canvia a l'anglès, tots els nens de 4 mesos ho detecten independentment de si la família és monolingüe o bilingüe, i que després als 8 mesos només uns. Això és superrevelador de com el cervell, això de les connexions del cervell, per això és tan important estimular els nens de petits, perquè se'ls fan, literalment estàs connectant neurones unes amb les altres. Aquest era un argument, però la part de la tecnologia també era molt important, perquè vivim en un món en què tot està molt mediat per la tecnologia, i en general tots aquests elements eren importants, i després la part de la política, clar, no podíem fer el documental sense mencionar el que és obvi, que és que tot això és molt bonic, però hi ha impediments seriosos que tenen a veure amb qüestions polítiques. I en aquest sentit l'exemple d'Israel era bo, en positiu i en negatiu, però l'exemple d'Israel demostra que si hi ha voluntat política tu pots fer reviure una llengua morta, perquè l'hebreu pràcticament era una llengua morta, o sigui, l'hebreu estava en el nivell del llatí a l'any 50, que vol dir que s'utilitzava a la missa, jo no ho he vist, però la meva mare m'ho diu, les misses eren llatí amb el capellà durant l'esquena al personal, als fidels. I llavors, a partir del Concili Vaticà II es comencen a fer les misses en llengua vernàcula, que en deien, per tant, en castellà, en català o en francès. Doncs és aquest nivell del que estava l'hebreu. I llavors hi ha una voluntat política i l'hebreu ara és una llengua que sense cap problema, diguem-ne. Però el preu d'això és que a Israel, que hi ha la segona llengua més parlada d'Israel és l'àrab i la tercera és el rus, o potser hi ha més russoparlants que araboparlants. Doncs el rus té dificultats hi ha barris russos, però no saben com gestionar-ho. Per tant, aquest tema era important de tocar-lo també. Molt bé, doncs una pregunta. Sí, bona tarda, molt interessant. Com que vaig tenir ocasió de viure una situació una mica semblant,
vaig observar, en primer lloc, la gran facilitat que tenen les criatures que han crescut en un ambient que hi ha diferents llengües per aprendre a posteriori, a lo llarg del temps, les altres llengües en les que es trobin, no? En altres països. És realment notable. I després una altra cosa. En aquestes circumstàncies també vaig observar que així com la dona manté el vincle amb la pròpia llengua, l'home es deixa anar molt, o sigui, se n'olvida que té una llengua pròpia quan està en una família en la qual hi ha bilingüisme o trilingüisme. I és una cosa que li adverteixo perquè els hi cridi l'atenció amb els senyors, sisplau. Sí, una cosa que no mencionem en el documental, ho mencionem al principi, és el llibre que va escriure l'Anna, que és un llibre molt interessant, perquè l'Anna va estudiar empresarials o administració d'empreses o així, i llavors a ella sempre li havien agradat molt les llengües i va anar a fer l'Erasmus a Estrasburg i amb una cosa del Parlament Europeu, i això aquí jo vull estar. I llavors va treballar, va fer unes oposicions i és funcionària de la Comissió Europea. I llavors quan ja estava instal·lada a Brussel·les, va decidir que volia fer allò que a ell li agradava sempre, que era estudiar alguna cosa relacionada amb les humanitats. I va fer un grau d'humanitats a la UOC. I llavors havia de fer un treball de fi de carrera, un treball de fi de grau, i era el moment que s'havia quedat embarassada. I és quan es va plantejar aquesta pregunta. O sigui, això que explica ell és que és així. El llibre el va escriure perquè mentre estava fent aquest grau d'humanitats a la UOC, mentre estava embarassada va fer aquest grau i va dir, doncs estudiaré aquest tema de com es poden educar nens en 5 llengües, si és possible o no. I llavors va veure que hi havia poca literatura al respecte, que no s'havia escrit molt. S'havia escrit molt sobre educar en bilingüisme, però no en multilingüisme. I llavors va fer un treball de camp molt divertit. Clar, la majoria dels seus amics són parelles com la seva, és a dir, que són de països diferents, que parlen diverses llengües, que alguns porten 2 llengües de casa, més les 2 llengües que porta l'altra, més les llengües de la feina, més el fet que estan a Brussel·les. Llavors, clar, grega i finlandès visquent a Brussel·les, treballant a la comissió, llavors va entrevistar gent de la feina, per entendre'ns, que era un grup molt interessant. I llavors una de les coses que diu respecte a això, de com fer-ho, és que per educar nanos amb moltes llengües a la vegada s'ha de tenir una estratègia clarament definida que els pares han d'aplicar sense fer trampes, diguem-ne, o sigui que l'han d'aplicar amb coherència, una mica amb el que diu, el pare no pot anar-se cap a l'altra llengua. Llavors una cosa molt important és que siguin llengües que estiguin vives en l'entorn que viu aquella família, és a dir, intentar, si aquesta família no viu en un entorn on el xinès mandarí és una llengua present, intentar posar el xinès mandarí és fals, i això els nanos ho veuen, perquè la llengua aquella no els serveix de res. I llavors, quan no els serveix, no li fan cas. I l'altre també és molt important que les llengües tinguin un estatus, és a dir, que el nano vegi que totes les llengües són importants. No funciona si una de les llengües és la llengua que parla l'àvia, però l'àvia ja se sap que és gran i desbarra, diguem-ne, estic simplificant, sinó que les llengües han de ser importants. Llavors les estratègies passen, per exemple, en el cas d'ells, la mainadera, sembla que és que la seva mainadera és francesa i no parla neerlandès, llavors parlen els nens només en francès. Per tant, i els nens per ells és important, perquè la mainadera és una figura important en la seva vida, s'ho passen molt bé amb ella, juguen i tot això, i per tant el francès té un estatus rellevant. Entre ells a casa, ja no me'n recordo, han anat canviant, però em sembla que parlen entre ells en anglès, no? I així, si l'estratègia està ben establerta i és congruent amb l'entorn en què viu la família, no hi ha problema en estar educant un nen amb diverses llengües a la vegada. Contràriament al que molta gent pensa. Jo mateix, la meva família, la meva cunyada, no, el meu cunyat, o sigui, el marit de la meva dona, dic el germà de la meva dona, el marit de la meva dona soc jo, és que soc molt dolent per les coses de família. El germà de la meva dona viu a Suècia, està casat amb una noia sueca, el seu primer fill li parlava en català i suec i més o menys el català funciona, i llavors se'n van anar a viure als Estats Units durant una temporada i el nano gran va enganxar l'anglès bé, però el petit, que era molt petit, es va fer una mica de batibull. I llavors allà algú els va dir no podeu posar-li tantes llengües. I llavors ell va deixar de parlar-li en català, amb la qual cosa el fill petit ara no entén el català.
això és un error, perquè en aquest context el català era una llengua que en allà potser no tenia molt ús, però el tenia familiarment, i per tant hi ha moltes concepcions errònies en aquest sentit. El llibre és molt interessant, és un llibret molt curtet, però és molt interessant, i és una publicació de l'UOC, el llibre de l'Anna. Molt bé, una aquí i una allà. Jo he comès moltes equivocacions a la meva vida. He comès moltes equivocacions a la meva vida, però només me'n penedeixo d'una, i que em costa molts diners, ho estic pagant molt car, és no saber idiomes. I això, jo tinc oficines que estic oferint coworkings a empreses estrangeres. Llavors els hi envio amb els únics idiomes que sé, que és el castellà, a tot el món. Els hi dic, muy señor mío, mi nombre es tal, dispongo de un espacio a compartir en las formas que se negociara con una empresa extranjera del sector inmobiliario. Es una oficina gran de arquitectura. Le informo que como arquitecto, que es el meu soci intermediario, cuento con una cartera de bienes inmuebles, bla, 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 y ofrecemos un espacio en una oficina con escaparates grandes a pie de calle y que nos sobra espacio porque desgraciadamente la crisis ha hecho que echemos gente a la calle. Això no els hi deus dir a la carta. Això no els hi deus dir a la carta. O sobreentenen. Quan veuen que ve de Barcelona a Espanya ja diuen, bueno, angelitos de Dios. La callada por respuesta. És que ni un. I jo em vaig donar per vençut. Però casualment, una amiga meva té el seu fill, parla 200 idiomes. Llavors m'ha fet el favor, dic 200 exageraran, però m'ha fet el favor de traduir-me aquesta carta en anglès, francès, italià, rus, portuguès. Ara, en aquest moment, no sé per qui decidir-me. M'estan trucant de tot el món, estan venint de tot el món, no 50.000, però Déu-n'hi-do, perquè saben que els ofereixo una empresa en què es parla el seu idioma. O sigui, per ser ben claret, les empreses espanyoles, catalanes, que no sàpiguen idiomes, estan perdudes. Aquest és el meu parer. Les que sàpiguen, no tingui gent que parlin idiomes, es salvaran. O sigui, depenem ni més ni menys que de les empreses estrangeres. Depenem dels estrangers. És una experiència molt interessant perquè rebla el clau del que es diu en el documental, que si vols vendre fora has d'utilitzar la llengua local, perquè sí que hi ha llengües franques, el castellà per tota Amèrica Llatina serveix, o per Filipines potser et serveix, o l'anglès també té les seves capacitats, però en canvi si t'adreces a algú en la seva pròpia llengua, evidentment, doncs serà molt més... La resposta serà... Tindran aquí a instal·lar-se. Sí. El que volen és que a l'aeroport tregui una persona que parli la seva llengua i que s'acompanyi constantment i contínuament. Sí. Això és hi ha un concepte que és el valor econòmic de les llengües, que és un concepte que es fa servir, que és una de les coses que no n'hem parlat de manera directa en el documental, però per exemple la Fundació Telefònica durant un temps va tenir un programa d'estudi, un programa de recerca sobre el valor econòmic del castellà, el valor econòmic de l'espanyol. I per exemple van publicar un estudi ara fa un parell d'anys, potser 3 o 4 anys, en el que havien mesurat l'impacte que tenia per una persona als Estats Units parlar castellà. I era un impacte que havien demostrat que guanyaven, ara no recordo si un 8% més, això com que els americans les estadístiques els pirren, no sé si heu estat mai als Estats Units, però als Estats Units els pirren qualsevol mena d'estadístiques. I llavors posen aquestes coses on average, en promig, una persona que parli castellà a més d'anglès guanya un 8% més que una que només parli anglès. Però és veritat, el del valor econòmic de les llengües és un fet. És un fet que diguem-ne, les llengües sustenten, a part de ser un vector comercial, hi ha tot un conjunt d'indústries vinculades a les llengües, les indústries de la traducció, les indústries tecnològiques que estan buscant això del traductor. Jo crec que la idea d'un traductor perfecte no existirà mai perquè no existeix un traductor perfecte ni humà. Vull dir que...
Però, efectivament, aquest exemple que tu has posat és un exemple molt clar d'això del valor econòmic de les llengües. Hi ha una pregunta primer allà i després aquí davant. Sí, allà. Dos o tres coses. Una que m'ha agradat molt el documental, l'he trobat molt interessant. Segon, volia dir, m'ha quedat la pregunta, l'interrogant de per què ha anat desapareguent el yiddish a Israel, perquè també ha desaparegut entre els jueus americans, per exemple, i allà no s'ha fet l'intent de superimposar l'hebreu. Esclar que jo suposo que l'hebreu ha anat dominant per la cosa religiosa, però hi ha molts jueus americans que no són religiosos. O sigui que la cosa del yiddish, la desaparició del yiddish no m'ha acabat de quedar clara. L'altra cosa que volia dir era sobre que el documental té una visió optimista perquè ho mira des del món més desenvolupat. Perquè quan un pensa, inclús als Estats Units, han desaparegut molts, jo he viscut molts anys als Estats Units, han desaparegut moltes llengües indígenes, sobretot de les tribus més petites. A l'Amèrica Llatina està passant igual i allà sí que es veu molt bé la influència de la política. Per exemple, a Bolívia, l'Aimara i Quechua, que el parla molta gent, doncs no és que desaparegués, però se li donava poca importància, perquè esclar, les escoles, com el documental hi apunta, són en espanyol o en castellà. I en canvi ara, des d'Evo Morales, tenen un orgull, està entrant un orgull nou amb els idiomes que són d'ells, i s'està ja publicant més amb quechua i amb aimara i potser inclús amb d'altres, no, els altres no ho sé, però o sigui, la connexió entre la política i la capacitat també d'obrir escoles i de tenir mestres i tot això també és molt important. I jo crec que de cara al tercer món no es pot ser tan optimista com de cara a Europa i és el que el documental tracta. Em semblen molt interessants les dues observacions. Respecte al yiddish, a veure, no soc un especialista, però diguem-ne, hi ha dos factors. Un és el fet de que el sionisme adopta l'hebreu com a llengua, tal com diu l'Elana Shohami, com a llengua de futur, i després no hem d'oblidar que hi ha l'Holocaust. L'Holocaust, la majoria dels que moren durant l'Holocaust parlen yiddish. És a dir, que aquests dos factors combinats són les dues grans explicacions del fet que el yiddish, que em sembla que a principis del segle XX en parlaven uns 10-12 milions de persones, ara només en parlen 3 milions. És a dir, no és una llengua que estigui morint, però ha perdut molta força. Per tant, a veure, aquestes coses en un documental necessàriament s'ha de sintetitzar molt la informació, s'han de simplificar les coses i s'ha de donar és a dir, que la televisió, no aquest documental, sinó en general la televisió és un mitjà que no és molt adient per fer coses molt matisades i de poder entrar molt al detall de les coses perquè no va bé per això, no? Però vull dir que el que estic dient ara sobre el yiddish és en general, però un dels factors és, o sigui, dos dels principals factors són el sionisme i el fet que hi ha una eliminació física de 6 milions de parlants, que això per qualsevol llengua és brutal. Només imagina't que haguessin eliminat 6 milions de parlants de català. Vull dir que... Llavors, aquest és un tema. I respecte a allò de la política del tercer món i així, a veure, una de les coses que a mi em preocupava quan ens vam plantejar de rodar amb l'Anna és que, esclar, l'Anna viu en un entorn privilegiat. L'Anna és funcionària internacional, té un sou molt bo, paga, no sé quins impostos paga, però no en deu pagar molts, perquè els paguen a la Comissió Europea directament. Ja es veu, no? Però ella mateixa m'ho deia, i per això en el moment de l'escola ho diem, és una escola molt diversa, on hi ha gent de diverses... A veure, ho diem d'aquesta manera que... Però ella em deia, no, és que a l'escola ve un nano que el seu pare és escombriaire, i això és una escola pública, i el seu pare viu aquí, és l'escola del barri, i clar, el pare és, no sé si indi o pakistanès, i la mare és de no sé on. És a dir, que el multilingüisme i el potencial del multilingüisme, diguem-ne, el que vull dir és que la capacitat per desenvolupar-se en multilingüisme és relativament independent de l'estrat social. El que passa és que la capacitat de desenvolupar-se, tout court, sí que depèn de l'estrat social. I això que dius de Bolívia és un altre exemple interessantíssim de com una voluntat política és el que d'alguna manera... La gràcia està en això, que cadascú, segons la seva experiència, reconeix
coses que en el documental es diuen en experiències que coneix. Efectivament, a Bolívia, el fet que hi hagi ara una voluntat política de donar valor, de prestigiar unes llengües que històricament havien sigut menys tingudes, això que aquestes llengües pugin, i el paper dels mitjans de comunicació és molt important. Una altra de les coses que no hem pogut fer a Mèxic, hi ha una espècie de... Sembla que és amb la llengua maia, hi ha unes ràdios, hi ha uns mitjans de comunicació que es van crear, no me'n recordo exactament si eren per diner públic o per diner privat, o el cas, però hi ha una història d'èxit vinculada a mitjans de comunicació. I això és una cosa que haguéssim volgut posar i per limitacions òbvies no ho vam poder posar. Però efectivament aquestes dues experiències, és això, les experiències de tothom que veu el documental són experiències que diuen sí, clar, és que això jo ho he viscut amb una altra declinació, perquè fonamentalment els 4 arguments són arguments universals. Això és el que hem intentat fer. Bé, tenim una darrera pregunta aquí a primera fila i després... Un parell de comentaris, magnífic el documental, esplèndid. La primera, heu comentat que vosaltres, conèixer l'Anna va ser el desllorigador, no? Us va permetre trobar aquest fil argumental i tirar endavant. Suposo que per ella també li va tocar la loteria, no? Perquè li va permetre tirar endavant totes les seves inquietuds sobre aquest tema. I em pregunto com s'ho va muntar en qüestió de vacances, de feina i tots els viatges que això li va comportar. Però bé, i la segona i més concreta, jo he trobat a faltar la veu dels nens. No sé, per exemple, la filla té 10 anys, el petit és molt petit, però la filla que té 10 anys, que ja es pot expressar, que ja ha processat aquest multilingüisme d'alguna manera, jo he trobat a faltar la seva veu, o la veu, per exemple, d'alguns alumnes de l'escola a la qual va. No sé fins a quin punt, i volia preguntar si és una decisió a priori, que vau considerar que no, o si va ser la mateixa nena que no va voler o que no va funcionar, no sé, el motiu pel qual no hi ha aquesta veu dels nens. Gràcies. Gràcies. Primer per la part de l'Anna. A l'Anna la vaig conèixer a Alexandria amb un seminari que organitzava Linguamont i ella parlava del seu llibre i la vaig veure allà i vaig dir, perquè el tema és que inicialment la idea que teníem, com que això t'ho expliquen, quan comences sobre el paper tot ho aguanta, sobre el paper tu pensa gran. Doncs el que volíem fer era l'equivalent d'una veritat incòmoda, el documental de l'Al Gore sobre el canvi climàtic, però del multilingüisme. I llavors la idea era que el Gilberto Gil faria el paper de l'Al Gore en aquest documental. I durant molt temps vam estar treballant en aquesta direcció i això no anava ni amb rodes. És a dir, no anava ni amb rodes, vull dir que jo ho explicava a la gent de les televisions, a Art i a la BBC i així, i veies que alguna cosa no quallava. I llavors, quan vaig conèixer l'Anna, em vaig adonar que el que no quallava és que, tot i que jo no ho volia reconèixer, jo no me n'adonava, els altres veien que allò estava com enganxat amb cola d'alguna manera, que no era un... que era com demanar-li a algú que faci d'abanderat d'un tema però que no el porta ell. Tot i que el Gilberto Gil és un personatge que el vam entrevistar, que vam rodar amb ell, que és un tio interessantíssim, però hi havia una sensació que estava enganxat amb cola en el tema. Llavors, quan vaig veure l'Anna, vaig dir, tate, aquesta és la persona que necessito. I, de fet, en el taxi, anant d'Alexandria al Caire per agafar l'avió, en el taxi, això era poc abans de la primera era, però poc abans de... Li vaig dir, vols fer un documental? I de seguida va dir que sí, ja sabeu que és una noia amb ganes, emprenedora i així, i llavors va ser un treball al llarg d'uns quants mesos, llavors ella agafant una mica dies de vacances o aprofitant que estava aquí o no sé què, i ella hi va posar molt de la seva banda i la seva família també hi va posar molt de la seva banda. Llavors, respecte a dels nens, nosaltres una cosa que teníem clara és que el tema de l'educació no era el tema del documental, és el tema que ella la vincula en el documental perquè ella ha escrit el llibre, però la decisió de no fer parlar als nens, diguem-ne, era una decisió que teníem presa ja d'entrada, perquè en realitat el documental és una sèrie d'entrevistes, diguem-ne, està disfressat, però això bàsicament són una col·lecció d'entrevistes amb gent que diu coses interessants sobre el multilingüisme. I el que els nens ens podien aportar no tenia a veure amb el que nosaltres volíem dir. És a dir, nosaltres
consideràvem que l'Anna, dient a casa no tinc problema, clar, a més és que per nosaltres és, diguem-ne, és bastant evident que això... O sigui, bàsicament és que no ho vam posar perquè el documental anava d'una altra cosa, no de com era efectiva l'estratègia d'educació en multilingüisme que l'Anna aplicava a casa seva. O sigui, el documental no anava sobre les estratègies de l'Anna o sobre el llibre de l'Anna. Si haguéssim anat d'això sí que haguéssim parlat amb aquests nanos, ens hagués importat molt. El que ens importava era aquest discurs, aquests arguments sobre els beneficis globalment. I per això no vam entrevistar els nanos. A part que els nens són molt difícils d'entrevistar i llavors sí que hi ha una entrevista amb la Núria, però no va donar molt de joc. I per tant, els nens estan allà i quan vam fer la visita al museu, evidentment, la visita al museu la vam promoure nosaltres i els nens es van avorrir bastant, no? Però això ja vam fer que no es notés molt. Perquè no es van avorrir tant, el seu temps d'interès és limitat i la televisió necessita rodar molt i ara tornem a rodar i ara no sé què, i ara aquest senyor ens explica això i es van... Amb els jeroglífics sí que es van divertir una miqueta, però per tant els nens els vam utilitzar, diguem-ne, des del punt d'utilitzar. Els nens fan el paper de personatges secundaris però no tenien... Ja d'inici no lligaven que fossin més personatges del que són. Molt bé, abans de tancar, recordar-vos que el cicle segueix passat les vacances a l'octubre. També a l'octubre engeguem un nou cicle en col·laboració amb l'Associació d'Amics del Museu de Ciències Naturals, on portarem aquí uns exploradors d'ambients extrems que explicaran les seves experiències personals d'exploració, naturalistes del segle XXI, i naturalment seguim amb tota la programació. Tindrem també l'any que ve un cicle de cine i ciència i bé, doncs bones vacances i agraïm una vegada més al Joan Úbeda. Gràcies a tots vosaltres.